La convidada i convidats que ens acompanyen, comencem com sempre per les senyores, o senyoreta en aquest cas, Laia Martí és regidora electa d'Almacelles Lliure, Iniciativa Catalunya Verds. Bona nit i benvinguda, Laia. Ben retrobada, gràcies per acompanyar-nos i enhorabona. Gràcies. També ens acompanya, com és habitual, el Joan Gómez, és regidor en funcions de barris i mobilitat de la Paeria. Joan, bona nit, benvingut. Molt bona nit. Gràcies, electe també tu, eh? De moment sí. Gràcies per acompanyar-nos. Encara que justet, no? Tu eres el número 8? Jo sóc el número 8, sí. Jo tanco la llista. L'últim de la llista, no? L'última de la fila. Malauradament ha estat així. Molt bé, gràcies, Joan, per acompanyar-nos i per ser avui amb nosaltres. També ens acompanya en Paco Cerdà, també és electe, en aquest cas per Convergència i Unió, regidor en funcions, però també de Convergència i Unió a la Paeria, a l'Ajuntament de Lleida. Bona nit i benvingut. I finalment ens acompanya en Miquel Àngel Balau, que és membre del Comitè Executiu del Partit Popular a Lleida. Miquel Àngel, bona nit, benvingut. Bona nit. També gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Bueno, ja tenim per el doblete, convidar-nos, no? Gràcies per convidar-me. I tant que sí. Ja tenim el doblete. Bueno, ho dic perquè és un culer. Hem de ser prudents. Un culer. Hem de ser prudents perquè ara ens queda l'últim passet. La cirereta. En principi, de fet, si anem allà, competim i guanyem, fantàstic. I si no, pues no passa res, perquè de totes maneres també guanyar la Lliga i guanyar la Copa del Rei i de la manera que la vam guanyar el dissabte, en certa forma, amb el gol que tothom va veure, en principi és una qüestió, per mi és molt important. Li hagués agradat anar a Berlín a veure el partit? Sí que m'hagués agradat, sí. A més perquè Berlín me trau bons records i, per tant, sí, m'hagués agradat. Doncs qui anirà són aquestes dues persones que ara veuran en pantalla, que són l'Antonio i el Joan, el propietari d'aquest 600 i el mecànic, precisament, del 600, que tots dos viatjaran a Berlín. Més de 4.000 quilòmetres amb un 600, el que faran aquests dos lleidatans per veure en directe la final de la Copa d'Europa a Berlín. Grans aficionats al Barça i Lleida Esportiu, porten més d'una dècada acompanyant a tots dos equips en els grans desplaçaments i el de Berlín no podia ser una excepció. Ho fan amb la moral pels núvols i confiats que el Barça aconseguirà la 5a Copa d'Europa de la seva història i que aconseguiran arribar amb el 600 precisament a Berlín. Ho van fer en el seu dia a París i jo crec que ara els escoltaran, perquè és una joia escoltar-los, perquè a més ells tenen les seves tècniques per anar viatjant amb els 600, per fer el nombre de quilòmetres cada dia i per després anar repostant, benzina, mirar l'oli al matí, vigilar que no s'acalenti massa el vehicle, vaja, que el tracten, escoltin. Gasolina i el dia següent mirar una mica l'oli l'hem tingut congelant i si convé ficar una mica i vigilar que no se calenta la temperatura i 90-100 i arribarem al puesto. Si el Barça està bé, el 600 està millor que el Barça. El Barça té un 10 i el 600 també té un 10. Al principi la calor, el que tem una mica, però en pic que crucem França, ja està, ja no hi haurà tanta calor. Sí, però l'aire condicionat del carrer també és bo, perquè els cotxes d'avui en dia que tenen la calefacció aquesta no és tan bona. Aquest ja porta aire condicionat, ja té la finestreta oberta i ja està, natural. Sí, quan ell estigui cansat o jo, canviem, tornem i molt bé, pom. Jo, després de dinar, necessito mitja hora de migdiada, però dins del cotxe, Molt confiat, però jo crec que ara els italians una mica... Jo vaig amb unes ganes enormes, t'ho prometo, i crec que el Barça això també ens ho compensarà, molt. Ja que estàs gravant, jo crec que marcarà el 0-2, que juguen a fora, perquè molts no s'enteren, i marcarà el Piqué i el Messi. Jo m'ho vull. 0-2, jo dic 1-3. Que després de fer tots aquests quilòmetres, si falla el Barça, malament rai. La tornada és molt dura, He pensat això, quan vas a veure un partit d'aquest tipus, és molt bonic quan tornes si guanyes. Però si no... Quan tornes, jo que per la meva edat vam poder anar a veure a Sevilla, lo de l'Esteagua, allò va ser molt dur, Sí, va ser duríssim. Està aquí al costat, Sevilla comparat amb Berlín. Però el trajecte, el tros de trajecte de Sevilla aquí és duríssim, De tota manera, ells ho fan amb molta il·lusió, ho han fet sempre i no és la primera vegada que l'acompanyen i fa molta gràcia. I des d'aquí, evidentment, el recolzament a l'Antonio i al Joan. Sí, demà mateix. És dissabte la final. Com a molt faran 900 quilòmetres diaris, tirant llarg, no? Si fan 90, Sí, uns 500 diaris aproximadament, sí. Tenen calculat, 900 són molts quilòmetres, Sí, tranquil que ha passat França ja fa fresca. Dimecres, dijous, divendres, són 3 dies, 500 quilòmetres, són 1.500, hi ha 4.000. No, hi ha 2.000. D'aquí hi ha 2.000. 2.000 entrenar i tornar, suposo que deu ser, no?
Si fem 500 quilòmetres cada dia, dimecres, dijous 4 i dies. divendres, Sí. salvo Arriben al que mateix dissabte dia. arribin allà a les 7 de la tarda. No, que, dissabte al matí. En principi, normalment arriben sempre. La intenció és aquesta. Justets. Los justets van sempre al salt. Molt bé, doncs felicitats a l'Antonio i el Joan, que vagi bé el viatge, la tornada també, i sobretot si és la tornada amb la victòria del Barça, millor que millor. Bé, avui estem disposats a parlar de bones notícies i hem de parlar de l'atur. L'atur ha baixat moltíssim, possiblement és la dada més important que hem conegut en aquests últims temps, i és una dada molt bona i molt positiva. El mes de maig sempre és una dada positiva pel que fa al nombre d'atur i pel que fa al nombre de desaturats, i vaja, no sé, si continuem en aquesta línia anem pel bon camí, no, Joan? Home, jo crec que ens hem de felicitar tots, no? Que hagi baixat l'atur i que siguin 24 mesos que baixi de manera continuada, això a les Terres de Lleida això és molt positiu, no? És una bona notícia, pensem que la reactivació econòmica no podrem dir que es produeix fins que l'atur només sigui el tècnic, no? El que no es pot evitar, però mentre hi hagi gent aturada i gent que tingui necessitats, malament rai. Ara, Hi ha un però, sí, que la creació d'empleo sigui empleo que la gent li doni per viure. Molts No? aturats de llarga durada. I els aturats, que, tal com deien els sindicats. No? Jo crec que aquests dos elements. Un, els que ja no tenen cap tipus de subsidi, que són els aturats de llarga durada, i després aquells que entren al mercat de treball, aquells que poden treballar i tenen uns ingressos que no els dona per poder viure, no? O per poder viure amb un mínim de dignitat. Aquest és un problema també, molt greu. Jo, veient les enquestes que es fan i les dades que surten, però realment a peu de carrer, la gent, veïns, familiars, aquestes dades no es veuen reflectides. Vull dir, tots sabem que ara ve la temporada d'estiu, que es dona molta feina, qualitats ínfimes i pèssimes, però es dona feina, però també s'ha de tenir en compte les persones que deixen de cobrar la prestació, que també consten com a que han deixat d'estar a l'atur, però segueixen aturats, o persones que estan a l'atur, que es fiquen a fer cursos de formació, que també consten com a que ja no estan aturats, i realment no estan. Llavors, sí que ens hem de felicitar, que, home, pitjor ja no podíem anar, però que si surts al carrer i veus la realitat, aquestes macroxifres i tots contents que hi ha feina, no hi és la feina, vull dir, és feina de temporada, d'estiu, o això, molta gent que surten que ja no cobren perquè ja se'ls acaba l'atur, o que estan en cursos de formació i no consten, vull dir... Molt bé, Miquel Àngel. Bé, jo en primer lloc manifesto sempre la meva preocupació bàsica pel fet de la gent que no té feina. Evidentment, les organitzacions governamentals estan per trobar feina i o crear les mesures perquè les empreses puguin procurar i donar feina a la gent de forma digna i que es puguin guanyar la vida. No podem oblidar tampoc en quin context estem en un context europeu en el qual la competitivitat és màxima entre els propis països i, en principi, s'ha d'intentar, sobretot, que és el que dieu vosaltres, estar una mica al tanto d'aquelles persones que en aquests moments tenen dificultats per tindre una retribució econòmica perquè estan a l'atur i no tenen possibilitats de trobar-ne, i, evidentment, també per aquelles altres persones que realment tenen una certa dificultat. De totes maneres, a mi no m'agradaria deixar passar l'oportunitat que em doneu per si intentar veure que les coses poden millorar i que hi ha altres formes de fer les coses i intentar que les feines puguin ser una mica més adequades. Inicialment es parla molt, avui precisament ho parlàvem amb un empresari, és que les empreses, per exemple, que també em deia que havia contractat 2 persones, i jo li he preguntat, però les has contractat fixes? I ell el que m'ha dit, home, no les conec, no les puc contractar fixes. En el moment que jo conegui com funcionen, com evolucionen, com s'involucren a l'empresa, si les coses van com va ara, a mi me dona igual tindre el fixe que eventual. Per tant, jo moltes vegades, quan parlem de que els contractes se fan per un termini, per una periodicitat, perquè estem en un moment determinat, també podríeu ficar-vos un exemple. La setmana passada parlant amb un empresari noruec de la manufacturació del peix, que l'home ho explicaba. Nosotros tenemos unos periodos en los cuales tenemos puntas de trabajo muy grandes y nosotros en los que no la tenemos. I la gent no es planteja a Noruega el fet de la periodicitat i dir, home, és que clar, escolta, si nosaltres tenim una indústria superpotenta, pràcticament de les 3 primeres indústries mundials, que és el turisme, busquem la manera de que, en compte de que duri 7 mesos, duri 12,
però no renunciem. Desestacionalitzar-lo una mica, Claro, no? no renunciem a tindre una estructura amb la qual puguem captar aquell turisme que ens podria permetre, de fet, donar feina i estabilitat, entre cometes, a aquells llocs de treball durant tot l'any. Paco. Bueno, d'acord amb que és una bona xifra, pensant que la qualitat és ínfima, és a dir, estem parlant de contractes temporals, etc. Evidentment no puc De estar... precarietat laboral? Absolutament, és a dir, a més és que no hi ha uns contractes que t'ajudin a contractar fixes, és a dir, el que diu... Ara dius, escolta'm, és que jo veig una persona, la tinc a prova, solament hi ha un contracte que te pot ajudar i, per suposat, els aturats de llarga durada no tenen cap ajuda per tirar endavant aquells contractes que en el seu moment se feien per gent més grans de 45 anys o per joves, que jo penso que són la gent que està en un perill de no treballar mai més, no existeixen. Per tant, aquest treball és, i ho han dit aquí, no?, és a dir, és per unes causes molt concretes, és a dir, perquè ha fet bon temps, ho han dit, l'Oriol. S'ha reactivat d'alguna manera. S'ha reactivat una miqueta el tema de la construcció, però, escolta'm, el que necessitem és que tinguem un govern que fiqui unes mesures reals, unes mesures que ajudi a que l'empresari s'animi a contractar. És una seguretat social que ara és molt cara. El que no puja són els salaris, perquè pujan ínfimament i, des de luego, no tenim cap tipus d'estímul per una persona que diguis, escolta, coneix una persona de 45, de 50 anys, que porta molts anys, com l'estimulem, com el contractem? No existeix. Existeix aquell famós contracte de la tarifa plana, que ara s'ha canviat una mica pels 500 euros, amb unes condicions, jo crec que draconianes. Per tant, això no crearà o no ha creat l'empleo estable que, en principi, era una expectativa que teníem a sobre la taula. Quan va néixer això, jo suposo que mica en mica això se vagi arreglant i se tinguin en compte dos temes que per mi són importantíssims, és l'accés de la gent jove al treball, que és molt costosa, i l'accés de la gent que porta molts anys a l'atur i que passa d'una edat determinada i que probablement no treballarà mai. No podem apostar per una societat subsidiada. Ara estava pensant en la quantitat de joves que hi ha sense feina en aquests moments. Alguns estan trobant, o estan trobant feines, doncs això, no?, d'uns quants dies de treball, unes quantes setmanes, etc. No? Aquesta mena de treball que hi és, una mica encara inestable, perquè estem sortint segurament d'una situació molt complicada. Estava pensant en el dia de demà, a l'hora de cobrar la jubilació. No hi arribaran mai aquesta gent a poder cobrar la jubilació. Bueno, i deia... És pitjor encara, no només el futur, que serà molt insegur. Tenen un futur molt negre, vaja, però horrible, no? Però a més és que es produeix un altre fet, i és que aquesta gent tampoc poden fer un projecte de vida. I si tu no pots fer un projecte de vida, hi ha molta economia que no se desenvolupa. Per exemple, si un jove no pot pensar en que en un moment donat pugui anar a viure amb la parella, pugui emancipar-se i tindre una família i organitzar una família, doncs ho tenim complicat, perquè no oblidem que això és el motor també de l'economia. I si això no funciona, si això no es garanteix, evidentment aquells joves si no es poden comprar un habitatge, de manera derivada ocupació, no? No, la veritat és que... És el peix que es mossega la cua, no? Per tant, jo crec que s'han de... Jo ho diria perquè l'altre dia mirava la meva vida laboral, que m'arribava, que tant te l'envien, Cada any. Des de la Seguretat Social, va donar que van enviar-la allò que mires i portes, bueno, doncs ja... Jo he tingut possiblement una sort, i espero tenir-la els propers anys, de poder continuar treballant d'una manera continuada, seguida, a diferents empreses, no? I, bueno, veus que tens una vida laboral ja bastant completa, que és el que més o menys et ve demanant ara per poder-te jubilar als 65 anys, que passarà a ser o que és ja als 67, però, clar, jo penso, hosti, caram, si han d'arribar a fer tota aquesta suma al jovent d'avui en dia, ho tenen complicat, no? Niño Becerra deia que aquells que han nascut més enllà del 62 tenen molt difícil cobrar pensió. Miquel Àngel, què en penses? Bueno, jo tinc la meva manera de veure les coses que no coincideix literalment en absolut, pràcticament, perquè... Cobraran jubilació, doncs? Jo penso que sí. Bueno, fantàstic, no, escolta'm, Jo penso que me n'alegro d'escoltar això. tothom cobrarà una pensió, probablement vingui determinada per una pensió, digo jo, no ho sé, No contributiva. No, vindrà determinat per un tema molt important, i és el fet de
que a vegades quan parlem de pensions se'ns oblida i és el fet de la natalitat. És a dir, no tant el fet de... Evidentment és important el tema de la vida laboral. Jo tinc 49 anys i fa 29 que cotitzo a la Seguretat Social. Vull dir, seguit, un darrere l'altre, de dia, sense parar. I només he treballat a 2 empreses en ma vida, vull dir que tampoc he treballat a tants puestos. Però em refereixo amb el sentit de que hem de tindre en compte una cosa, i és que nosaltres venim d'una societat amb la qual la gent estàvem mentalitzats o preparats per entrar a treballar en una empresa i allí ens jubilàvem. És a dir, el meu pare, quan va entrar a treballar a la seva empresa, teòricament era per tota la vida. I això ja fa molts anys que va passar. No, però pot tindre mobilitat i continuar tenint una feina fixa. Mobilitat en aquest país n'hi té molt poca la gent, perquè ara mateix, amb segons quines condicions que tu li planteges en una empresa, amb un empleat d'anar a viure a la Corunya, te diu que no. Perquè té la seva vida aquí, perquè té la seva família aquí... Perquè depèn de les condicions laborals. No, home, no. A veure, les condicions laborals són les mateixes. Jo t'ofereixo les mateixes condicions. Si tu tens aquí un pis, si tu tens un pis aquí, estàs arrelat aquí, i et diu, no, és que vostè el traslladarem a la Corunya. Jo m'he d'anar a buscar la vida a la Corunya. No t'has de buscar la vida, tu vas a treballar a la Corunya, tu tens la teva vida a la Corunya, vull dir... Sou que tindrà li permetrà... Segurament viuràs millor a la Corunya amb el sou d'aquí que aquí, perquè la vida és més barata allà que aquí, això ja t'ho puc garantir. Jo estic convençut que si la gent té feina, sigui on sigui, perquè si no la gent no marxaria a l'estranger, o els joves no marxarien a l'estranger com estan marxant. La gent s'està movent, hi ha mobilitat. El greu error de molta gent, saps quin és? El tindre l'opció de dir, jo me'n vaig a treballar, per exemple, jo per qüestions de feina fa poc parlava amb una infermera que està treballant a Londres. I diu, ostres, que me paguen 3.800 euros al mes aquí, d'infermera. Dic, sí, diu, sí, però pago 1.400 de alquiler. No es cuánto te pagan, cuánto te queda después de pagar todos tus gastos. I ella fa números i resulta que si estigués a Espanya treballant amb sous, que diríem aquí precaris, popularment parlant, li queden més diners a caixa vivint a Espanya que no pas allà. Tot i aquí guanyaria molt menys, teòricament, de sou que allà. Quan dic això, no té feina, no, depèn, no té feina. Vull dir, perquè, escolta'm, jo, per exemple, aquest cap de setmana, jo us conmino a tots vosaltres... No es pot fer, que depèn. Hi ha moltíssima gent que està buscant feina i se desplaça i fa el que convingui per aconseguir un lloc de treball. Jo he començat dient que el primer que s'ha de fer és buscar feina per a aquella gent o intentar localitzar la possibilitat de que aquella gent que està desemparada ho estigui. Dit això, i tenint en compte aquesta gent, que són 4.200.000 persones segons l'Estat, que s'ha de buscar feina, el que no podem fer és amagar el cap sota l'ala. Tu avui, jo et conmino a qualsevol dels presents aquí, a que intenti agafar un vol, aquest pont, que ve ara de la Puríssima des de Madrid a Londres, i veuràs que no n'hi ha. No n'hi ha de places perquè tu puguis anar a Londres. Jo et conmino a tu, a Catalunya, a veure com ho farem per anar a Berlín, que hi ha bufetades per comprar entrades a 400 euros. Vull dir, evidentment que hi ha gent que està molt malament, però no tot. Me refereixo. No tot. El discurs és kafkià. No tot. Per què és kafkià? Miquel Àngel, és evident. Vale, d'acord, però jo t'estic dient que l'hem d'anar a buscar. Hi ha molta gent que viu de conya. No, jo no ho he dit, això. Jo t'estic dient simplement... No, el que passa que el missatge és està tot molt malament. I no és així. És que està tot molt malament. No, però no és així. No és així perquè hi ha gent que va a final de mes i pot arribar, gràcies a Déu, a final de mes. Què s'ha de fer? Què s'ha de fer? Home, la província de Lleida té 300.000 habitants, amb dret a vot. Tu dius que n'hi ha 25.000. Per tant, si a cas la minoria és els que no tenen feina. Espanya diu que hi ha 13 milions de pobres. Sí, però si no t'estic dient res de tot això. T'estic dient simplement que el que s'ha d'intentar fer és ajudar i crear les opcions amb aquesta gent per fer aquestes coses i per crear llocs de treball que puguin donar dignitat a la persona. Però no tot està malament, perquè és que llavors al final pensarem, home, és que no hi ha cap sortida, no hi ha res. Aquest missatge és el que realment, i perdoneu que insisteixa, és el que realment a la societat després provoca que aquell que té un sou fixe, fixeu-vos en una paradoxa, aquell que té un sou fixe i que és funcionari, no, us dic una cosa, és el que després diu, saps què? No surto a sopar, no faig consum. Té un sou fixe, garantit. Aquest missatge s'ha acabat. Sí? La gent no ha assumit. Tu creus? Sí, perquè la reactivació de l'economia ve pel consum. Això és obvi. Tu creus que aquest missatge s'ha acabat amb el que esteu dient vosaltres ara? Segurament la generació que ve darrere nostra, els nostres fills,
tu... Jo era la reflexió que volia fer, és a dir, el dia de demà, la gent jove d'avui en dia, Això que és està una trobant marranada. llocs de treball, amb la precarietat que els està trobant, no podran cobrar una pensió. Però si no, jo no t'estic dient això, t'estic dient No, no, però que jo sí. tampoc Jo miro segurament el la podré futur, comprar. no miro Escolta'm una miro el cosa, futur. jo tampoc... Per tots aquests Per joves això que ho ho han tindran muntat. molt complicat, molt difícil. Tot això que han fet ara Laia, ja no està muntat només per ara, Jo sinó... tampoc segurament Tu com ho estic veus? cobrant una pensió. Tampoc a lo millor cobraré una gran pensió. Pues seria molt Però injust, és- Amb els anys que portes cotitzant, Bueno, seria d'acord, molt i què vols que t'hi diga? La vida està plena d'injustícies a vegades. Home, però jo crec Jo, que- jo lo crec que es no pot puc fer fer molt jo, més per part dels escolta'm una governs cosa, en el aquest que no puc fer jo és que potser em digui l'Estat, miri, vostè tindria dret per les seves cotitzacions a cobrar 2.000 euros cada mes de sou, ¿vale? Però, perquè com que això és un sistema de reparto, a partir d'ara, en compte de cobrar la pensió màxima, que són 2.400, vostè cobrarà 1.300. Jo et diré, si a canvi d'això hi ha gent que pot cobrar alguna per arribar a final de mes, benvingut sigui el meu sacrifici. Això és el que ha passat. I com el de molta Aquesta gent, crisi econòmica. I Això com no- el de molta gent. Això és el que ha passat. Com que no podíem devaluar la moneda, hem devaluat els sous dels treballadors i treballadores. S'ha devaluat una altra cosa, podem parlar amb més calma, si Laia. voleu. Jo, bueno, totes les mesures aquestes que ha fet el Partit Popular, pues, la reforma laboral i tot això, no és només per un present, sinó que té clarament una visió de futur. I és, pues, com comentes tu, el tema de les pensions, volen acabar amb les pensions públiques. Volen acabar amb les pensions públiques, volen que tothom tingui el seu pla de pensions privat, afavorir a les empreses privades dels amics i que el públic pues, cada vegada menys, igual que les feines. No pots basar el model econòmic d'un país en el turisme quan tot el país no viu del turisme i quan tens... Espanya se sustenta per la petita i la mitjana empresa. És de lo que més hi ha. No pots sustentar tota l'economia d'un país només amb el turisme o amb que vingui una gran empresa o amb que la gent se'n vagi a Europa a treballar. Tens un munt de petits i mitjans empresaris que tenen que tancar les botigues perquè estan ofegats fins dalt de pagar, d'impostos, de l'IVA, i no poden contractar gent. En comptes d'ajudar amb aquesta gent que són pues, la petita i mitjana empresa, no te'n vagis a buscar grans empreses, ni el turisme, fes-lo més llarg. L'època de turisme és la que és. Tu has de mirar l'època que no hi ha turisme, de què viu el país, què és el que més hi ha en aquest país. Petita i mitjana empresa, s'ha d'ajudar en aquesta gent, a que puguin potenciar ells la seva empresa i donar feina i donar treball i que la gent no tingui que anar de Lleida a Ourense a treballar perquè a Lleida hi ha feina. Molt bé, acabarem amb aquesta qüestió, si us Sí, sembla, jo perquè si no ens centrarem tota la tertúlia amb el tema de l'atur. Volia fer un incís en un tema que ha És prou plantejat important. Miquel Àngel. Diu, és que hi ha molta gent que encara es pot permetre anar i pagar 400 euros, però és que, malauradament, el que ha fet el Partit Popular en aquests darrers anys és incrementar la distància entre els sous més baixos i els sous més alts. S'ha fet molt gran, perdona, s'ha incrementat. s'ha fet molt gran, S'ha incrementat. perquè Ara hi ha molta gent, ara hi ha molta més, ara hi ha molta més, Miquel Àngel, sisplau, ara hi ha molta més gent que cobra menys, molt menys, fins al punt de que tot i treballant no té capacitat, i són pobres, no té capacitat de tenir un ritme de vida normal. Hi ha gent que té molts diners i cada dia en té més. D'acord? I una altra cosa, home, tu ara dius, ens hem de mirar la situació econòmica amb un cert optimisme. Estic d'acord, perquè el motor de l'economia ve donat perquè hi ha una bona expectativa. Jo he començat, i jo he començat la tertúlia dient que me n'alegrava que les xifres d'atur hagin baixat. Però jo vull recordar les paraules del senyor Montoro, quan estava a l'oposició i carregaven vilment contra les polítiques econòmiques i les reformes que estava fent, les petites reformes que estava fent el govern Zapatero, i de deixar que l'economia s'esfonsi, que ja vindrem nosaltres i l'arreglarem. Aquí està l'exemple del que han arreglat, no? Bastant. Molts més aturats que no pas. Els que es van aturar, molta més diferència social, evidentment una economia insostenible, i sense futur per a la gent jove. Això és horrible. Mentiu igual que autèntics bellacos. Tindre la capacitat de vindre amb un plató de televisió a dir que hi haurà més parats ara que després... Per parlar com una persona i com una persona com cal... No t'ho dic a tu, jo no t'ho dic a tu, jo no t'ho dic a tu. Tu m'ho estàs dient a mi, eh? Fem una petita pausa. Ja saben, anem a les nostres recomanacions diàries i després abordarem altres temes de l'actualitat, que n'hi ha uns quants encara fins a arribar a les 11 de la nit, però el temps passa volant, són 2:15 i pràcticament 9 minuts d'11 de la nit. Anem amb la recomanació de xocolata Gelong, que ja sabeu que va ser una de les primeres marques de fabricants i venedors d'aquest producte a Agramunt. Si voleu degustar l'autèntica xocolata a la pedra, amb rajola o desfet, xocolata Gelong. Xocolata Gelong d'Agramunt disposa d'una xocolateria en el mateix edifici que acull la fàbrica de xocolata més antiga d'elaboració de xocolata a la pedra. En aquesta xocolateria els visitants poden participar en degustacions de xocolata de diferents sabors i aromes. A més, l'empresa posa a disposició de particulars, de col·legis, d'entitats, la possibilitat de visitar i conèixer de primera mà el procés tradicional d'elaboració i fabricació de la xocolata. Xocolata Gelong és la xocolata de casa a la tassa. I anem tot seguit amb la recomanació d'Actel Group i de Keviris per avui.
Queviris, la botiga d'aliments de qualitat cooperativa, recomana el producte del dia. Avui recomanem l'oli MS 1907. Aquest és l'oli d'oliva arbequina verge extra procedent de les Garrigues, que amb el seu sabor inigualable és el millor company per amanides fresques o simplement per sucar-lo amb pa, pa torrat, pa amb tomata. Oli d'oliva arbequina verge extra MS 1907, que trobaràs a Queviris. Queviris, la botiga d'aliments de qualitat cooperativa, recomana el producte del dia. Bé, sensació d'atropellaments a la ciutat de Lleida, sí. N'hi ha hagut en aquests últims dies 5, amb 6 ferits, i hi ha una sensació de que han augmentat. Doncs bé, no, han disminuït. Un 4% en el que portem d'any, segons les dades que avui ens ha facilitat des de la Guàrdia Urbana de Lleida, en aquest sentit. Però, clar, després veiem, doncs això, les imprudències de la pròpia gent, no? Creuant carrers sense fer-ho pels llocs habituals, i després passa el que passa, perquè crec que la majoria dels atropellaments que hi ha hagut en aquests últims dies han estat per gent que ha creuat per llocs per on no havia de fer. Exacte. Bé, és cert, la percepció és que, evidentment, hi ha molts accidents, però és perquè s'estan concentrant en pocs dies els que correspondrien a un període. Per tant, la mitja és evident que és inferior, però al concentrar-se dona la sensació de que siguin més dels que són. Malauradament, la gent continua no respectant les senyals de trànsit, no? Els peatons passen per, els vianants passen per on no deuen, llocs on no hi ha pas de vianants, que no hi ha semàfor, que no passen pel mig, sense... Això és un perill, no? I a més, jo crec que estan fent una aposta que perden de segur, per guanyar uns segons, perquè no arriben ni minuts, per no anar a un pas de vianant, s'estan apostant la seva vida, no? Això és una aposta molt dolenta. Hi ha una cosa que no entendré, no? És a dir, si es pot multar els vianants que creuen per llocs que no ho han de fer, per què no es multe al igual que un cotxe que se salta un semàfor? Doncs, si la cosa continua així, potser s'haurà d'intensificar més encara, no? Seria una manera d'evitar que la gent creués les vies. Jo crec que una ciutat no ha de funcionar a base de barró, no? Jo crec que ha de funcionar... Han de funcionar... Són mesures punitives que eviten... Sí. Jo crec que... Ho diuen vostès mateixos, no ho dic jo. Nosaltres utilitzem una doble política. Per un costat, utilitzem la de la gratificació, del bon comportament, per exemple, a les hores blaves, i agafem el barro quan no compleixes la normativa o excedeixes en la velocitat. No digui lo del barro, que queda molt malament. Bueno, és igual. El barró, semàforos, semafòrics... D'acord. S'utilitzi un altre sinònim. Tu has de tot. Mesures punitives, no? Se denuncia el barro acceptes. Mesures punitives per l'excés de velocitat, per passar semàfors en vermell, i a lo millor, clar, si la cosa continua, s'hauran de fer actuacions amb aquests vianants que d'una manera reiterada fan un comportament incorrecte. No, ho dic perquè sí que és veritat que amb els radars instal·lats, amb els semàfors, amb la fotografia, sí que la gent ha pres més compte, perquè dius, escolta, tu, que cada multa són 100 o 200 euros els que siguin, no? Caram, si creuar per un lloc que no és l'adequat un vianant són 80 euros, jo crec que a les primeres multes que es col·locaran la gent potser tindrà una mica més de cura de creuar per on s'ha de creuar, perquè si no després passa el que passa. Hi ha els accidents que... Però prèviament, si això s'hauria de fer una campanya intensiva en aquest sentit, de dir, escolteu, passeu pel pas de vianant, i si no ho feu... Que ha quedat multicolor, potser hi haurà la possibilitat de posar-se d'acord amb tot plegat. Tu continuaràs siguent de mobilitat o què? Desconec, Paco. Jo, en diferència tu, no soc de moment el que ha de negociar el cartipastús. Bé, a veure, això és una qüestió que jo crec que si hem d'entrar a denunciar els vianants, primerament s'haurà d'intensificar una campanya, una bona campanya informant i formant a la gent que han de passar pels passos de vianants i utilitzar els espais destinats pel creuament dels vianants. Com ho veieu? Paco, com ho veus tu? Perquè hi ha hagut, sí, és veritat, 5 atropellaments amb 6 ferits. Jo crec que també hi ha un tema d'urbanitat. És a dir, jo mateix tindria que baixar a la finestreta i dir, escolti'm, he estat a punt d'atropellar-lo si tinc algun susto d'aquesto i dir-li, per favor, passi per on té que passar. I li he dit gràcies per avisar-me, no? Bueno, m'han fotut una bronca de por. Clar, és el problema, és allò com quan veus amb un gos que està fent les seves necessitats i vas i dius, escolti'm, per què no recull? I, bueno, al final... I contestes el gos, no? Ostres, a la millor confongui el propietari amb el gos, no? Però el tema està clar, és a dir, jo penso que això...
segurament tindria que haver una campanya potent, a la millor molt puntual, que no quedi simplement amb l'advertència, sinó amb sanció. Estic convençut de que hi ha algun tipus de conductes que en aquesta ciutat són repetitives i reiteratives, suposo que a tot arreu, que en un moment determinat necessites un escarment que potser sigui puntual, és a dir, que no crec que sigui constant, però quan el cap de la Guàrdia Urbana diu home, és que solament els multem quan el tio se fica xulo, no? Perquè ha dit això. Sí, bàsicament ha vingut a dir això. Dius, home, doncs no. És a dir, a la millor val la pena, si això és un tema que alarma, igual que van ficar radars semafòrics i radars de velocitat, doncs el dir, escolta, sancionem. Perquè a més això passa a carrers... En benefici de la pròpia ciutadania. I passa amb carrers molt transitats, que hi ha urbanos constantment. És a dir, Rambla de Ferran, Prat de la Riba, a Ronda. Quantes vegades veiem gent passant Ronda amb aquella espècie de muntanyeta que hi ha al mig? Perquè a més es va fer expressament perquè la gent no hi pugés i pugen igual. I pugen igual, i això es veu, la urbana. Doncs escolta'm, para, li diguin vostè què fa aquí, no? Al Macelles també la gent creu per allà un vol o no? Al Macelles hi ha més problema de velocitat dels cotxes que de la gent, però jo penso que és un tema que les multes te poden solucionar el problema ara. Puntualment. Sí, ara, però jo trobo que des de les escoles s'hauria de fer educació vial, però constant, no puntualment, ara un mes fem... No una assignatura potser, però constantment, des de ben petits a l'escola s'ha de fer educació vial i s'ha d'educar ja als nens en el tema perquè cada vegada hi ha més trànsit i cada vegada hi ha més perills i han de ser conscients els nens. Sí que és veritat que la Guàrdia Urbana i els Mossos d'Esquadra visiten les diferents escoles. Però una vegada cada... La Guàrdia Urbana de Lleida, per exemple, està fent... No, però ella estava parlant més de fer una classe... Una formació ja constant i permanent i ja com si fos... L'educació no s'aconsegueix ja amb una campanya d'un mes. No, però és que la Guàrdia Urbana de Lleida està contínuament, hi ha un equip destinat a aquesta funció. Però vol dir que van rodant des que fins que tornen al altre col·legi, vol dir ella que... Inclús nens amb pares, vull dir, tots junts. Que a vegades veus el pare o la mare amb el nen de la mà creuant amb el semàfor vermell. I dius, però senyora, vostè com està educant el seu fill? Un urbano el que té que fer és parar-lo i prendre alguna mesura, perquè si diu, molt bé, xaval. Sí, a veure, jo estic convençut que si l'urbano ho veu, li diu a la mare o al pare, perquè jo crec que en aquest cas és una responsabilitat doble. Per fer-ho ell i dos, perquè ho fa amb el nen, i l'està educant d'una manera errònia, no? Ara, jo estic convençut que això ho fa la Guàrdia Urbana. El que passa és que si tu veus, si ho veig i li dius alguna cosa, és el que em passa el mateix que a tu, no? La gent se t'encara al damunt, te tracta de tot lo del món. En aquests casos. Àngel, quina és la solució? Vaja, no sé si la tens. Jo ara m'ho he aclarit ell, perquè jo pensava preguntar-vos si el cap de la policia havia dit això, no? Que ell només sanciona quan algú se li fot farruco, no? És això el que ha dit, no? En principi ha dit això. Jo el que he entès... Vull entendre que segurament ha volgut explicar d'una altra manera, però li ha sortit així, no? Sí, no, ha explicat que sí. Jo més aviat, per exemple, jo quan una persona va sola, que és un adult, per exemple, sí que estaria d'acord amb, doncs escolti, miri, vostè no ha fet bé advertir-lo i tal. Ara bé, si això es produeix, per exemple, com heu dit vosaltres, quan estàs travessant amb un nen petit, jo sí que no seria permissible, llavors. Jo sí que sancionaria el pare, perquè l'exemple que està donant ell és un exemple tremendo per a aquell nen. És a dir, si tu com a pare no tens en compte com has de, entre cometes, educar vialment el teu fill, no et preocupis, la pròpia societat te ficarà els medis que a tu et fan mal perquè ho evitis. Quin? Tocat la butxaca. Tothom el que mos està veient mos entendrà ràpidament. Per tant, bromes amb aquests temes les justes, perquè després te trobes en els ats i uts de han atropellat un nen, però han atropellat no sé què, pobre nen, tenia 4 anys, tenia 5 anys, i és veritat, és una llàstima, i segurament no coincidirà això que estic dient jo amb els pares, però si realment estàs veient, que jo també he de dir que no he vist mai a Lleida, no m'ho moc molt, però un pare travessant pel passeig de Ronda amb un nen petit, no ho he vist. Passeig de Ronda no, però per altres carrers. Jo com que no ho he vist, no ho puc dir, però si realment és així, jo si va sol, i ho fa sol el pare o la mare o l'adult, jo li donaria una petita explicació del per què de les coses no s'han de fer. Ara bé,
Si aquesta persona va amb un nen petit i fot aquesta barbaritat, entre cometes, sí que el sancionaria econòmicament. És el que ha dit el comandament de la Guàrdia Urbana. Ha dit, És que no ho he entès, llavors. El que ha dit, quan una persona, un guàrdia urbano, veu que una persona fa una imprudència d'aquestes característiques, li crida l'atenció i diu, escolta, vostè està fent una infracció. I quan se rebota és quan... I quan se rebota és No, que ja té un que jo plus de jo responsabilitat. ja no esperaria No que té rebotés tampoc. si ho fa amb un nen. Si ho fa amb un nen, jo En ja no aquest- sé, en me aquest dona igual cas- que reboti que no te En sancionaré. aquest cas jo estic convençut de que la Guàrdia Urbana actua com té que actuar. Jo estic convençut perquè... Jo no ho puc ficar en en dubte sap de perquè la- no ho sé, no? I- Sé de la seva professionalitat. No, Per però si no, jo no cap fico en problema. dubte, el que dic Ara, simplement que és el fet cert- aquest, no? Sí que és cert de que, clar, si tu vas i fas l'amonestació que correspon i al damunt no accepten de que hagin comès una infracció, doncs li correspon. 7 i mig, La punició. 7 minuts i mig per acabar la tertúlia. Un el dedicarem... Papi. Mireu si li dedicarem poc temps a parlar de la pregunta de... Carai, però si és el que és més gran de tot. Sí, volia parlar de la pregunta, però jo Sí, crec que ha sí, quedat està desitjós, Jo crec que ha quedat molt clara la pregunta, no? Claríssima, si és... És clara, és concisa... Ja fa anar, clara com Fàcil de l'aigua. contestar. Totes les opcions claríssimes, és I 6 punts, explicativa. sí, no, amb 6 punts, un missal, Però aquests 6 un missal punts- que ha explicat el senyor Espadale. Aquests 6 punts, perdona, és que tampoc ho sé, per això ho pregunto. Era un minut només, eh? Ja, per això ho pregunto. Sí, però com que no estic molt avesat amb aquests temes, per això ho pregunto, no? Perquè dic, No posi llenya al foc. no, només pregunto, se pot escollir una, dos o cap? És que, no, home, a veure, és una pregunta amb una explicació molt ben ordenada, Sí. amb una sèrie de premisses que tens per saber i per saber el que estàs votant. Llavors, en principi, jo trobo a faltar una última pregunta després de l'estat de dir, vol vostè que la Generalitat continuï com va ara? No ho sé, pregunto, perquè tot allà va dirigit a la independència, no? Fixa't tu, si hasta ni tu ni jo les entenem, No, imagina't no com ho t'he entendrà entès. No l'altre. era més fàcil aquella que van fer l'altre dia els militants, aquells que es van avançar, que volien ja la pregunta. Sí, era més ràpida. Sí, aquella era rapidíssima, Jo aquella. crec que T'ha és una... agradat o no la pregunta? A veure, jo crec que és una pregunta, sí. Jo crec que és una pregunta... T'ha quedat molt bé, Paco. Para, sí, para. Tira, vinga, anem a una altra cosa. Jo crec que és una Ha de dir- pregunta que qualsevol... El senyor Espadale al darrere que l'està mirant constant. No, La jo crec que és una pregunta que el que fa és tindre en compte totes les opcions de la gent que està a Unió, que és un partit plural. Molt plural. Molt plural. D'acord, doncs, sapiguent que és un partit plural, com uns altres no ho sou, Vinga, va. pues, llavors fan una pregunta plural. Molt bé, I jo acabem, penso vinga, va. que Vale, va. la resposta ja està, i Gràcies, votar, Paco. Molt bé. No han votat pas aquests. No. Molt bé, Ja els hi Paco. diuen el que tenen que... Molt bé. Exacte. Crec que el senyor Espadale estarà content de la teva resposta. Molt bé, aviam. Has aprovat. Ara estem rient molt, no riurem tant. Tema de xiulets. Avui ha parlat el senyor Francesc Homs. Bueno, no es para de parlar sobre aquesta qüestió, perquè també ha parlat el ministre de l'Interior, que últimament doncs, li ha de parlar molt sobre moltes qüestions. Però bé, i podem estar o no d'acord amb el que ha dit. En tot cas, Francesc Homs no està gens d'acord amb el que ha dit, és a dir, el govern de la Generalitat no està gens d'acord i li ha contestat doncs, el que li ha contestat en el dia d'avui. Com que ja sabeu el que han dit i el que han explicat, i la polèmica que hi ha no ho tornaré a repetir, perquè si no perdríem molt temps, així que en aquests últims 4-5 minuts que ens queden anem ràpidament amb unes intervencions breus sobre aquesta qüestió, perquè tampoc cal que ens barallem i ens allarguem massa per parlar d'una qüestió que la podríem qualificar més de política que una altra cosa. Jo crec que és una qüestió política de totes. Aquí hi ha un intent de confrontar dos drets. Un és la llibertat d'expressió davant del respecte als símbols dels altres. Jo crec que ha d'haver respecte pels símbols, però el que no té cap sentit és que ni el senyor Fernández Díaz digui que vulgui aquí aixecar, reunir la comissió, sancionar, transformar en delicte la xiulada, i per un altre costat em sembla molt poc ètic que per part del portaveu del govern de la Generalitat parli de que el govern central li té tírria. Crec que és un comportament els d'un i dels altres que no tenen res que... Incitació a l'odi, sí o no? No hi ha incitació a l'odi en absolut. El que és, a veure, ganes de polemitzar per una part i per l'altra. Molt bé. Cortina de fum per parlar d'això i no parlar d'una altra cosa, i després quan ja estàs amenaçant abans del partit, hi ha amenaces de que si xiules et sancionaré, pues la gent que fa, pues que no m'ho deixes fer, pues si la fàbrica més gran d'independentistes que hi ha en aquest país és el Partit Popular. Cada vegada que el Partit Popular parla, puja el número d'independentistes, perquè és que és el prohibir, ni que estéssim al franquisme, vull dir,
pues, si volen xiular, que xiulin, vull dir, agradarà més o menys, però d'aquí a reunir la comissió per sancionar, trobo un espectacle i una baralla de pati d'escola lamentable. Molt bé, Miquel Àngel, acabaràs tu, Paco. Bueno, jo, en Perquè estem acabant, la meva opinió al respecte, com vosaltres comprendreu, no és la d'aprovar segons quins comportaments, no? Degut a que jo, com que em sento espanyol, quan a mi em xiulen el meu INE, jo em sento bastant ofès, no? En el sentit és un símbol amb el qual jo m'identifico. Jo, personalment, jo estic molt orgullós de tindre antepassats meus que són Cervantes, Góngora, Quevedo, Santa Teresa de Jesús i demás, no? Per tant, com que jo em considero un bon espanyol i també un bon català, i considero que Catalunya és la part més important d'Espanya, em sento realment que una part dels espanyols siguin capaços d'expressar-se d'aquesta manera em dol i no puc deixar d'expressar aquesta sensació de dolor, de dir, home, dius, no sé, la pregunta que em faig és, com ve dir algú avui, no? Dius, ostres, és que, bueno, probablement s'hagi larvat, no vull dir la paraula odi, no? Ni molt menys, però les coses no s'estan fent bé. Incitació a l'odi? A veure, jo no estic dient això, jo estic dient que no s'estan fent bé les coses. Jo, per exemple, a mi que em surti avui aquest pobre home, perquè no, entre cometes, amb tot el respecte del món... A qui refereix? Al Jorge Fernández Díaz o al senyor Homs? Parlant de la manera que parle, i de la manera que surt, i de la manera que explica, i de la manera que diu, que, bueno, jo puc criticar aquest senyor com vosaltres criticaran el Jorge Fernández, no? És evident, és el joc polític. Però jo crec que... És que jo, quan tu me demanes a mi respecte, jo a tu també et demano que em respectis a mi. I aquesta sensació que tenim, els que no ens sentim respectats en aquest sentit, és simple i llanament el que dol. No li he preguntat precisament a la Laia si és incitació a l'odi, això, sí o no? No. Molt bé. Paco, acabes tu. No és incitació a l'odi, però dir, tractar amb un portaveu d'un govern de pobre home és el que fa que reaccioni a l'altra banda. Evidentment és una llibertat d'expressió. La llibertat d'expressió, sempre que no hi hagi violència, me sembla perfectament legítima i al final som la riota del món. És a dir, ahir me faig un far de veure programes d'aquestos tipus futboleros i conyes d'aquestes que una cosa que tindria que ser normal i se tindria que parlar de futbol, se parla de piulades i se parla del Cristiano Ronaldo que estava fent les seves necessitats als carrers. És a dir, estem amb aquest nivell i aquest nivell és, no diré intolerable, perquè tot és tolerable sense violència, però me sembla ridícul. Molt bé, marxem. Insistim en el que dèiem ahir. Si el senyor Jorge Fernández Díaz diu que això és incitació a l'odi, xiular l'himne com es va xiular al camp, espero que també consideri incitació a l'odi tots els tuits que durant aquests dies han anat apareguent i que els investigui i que detingui aquestes persones que diguen que s'havia de posar una bomba a Catalunya o que s'havia de posar una bomba al Camp Nou el dia que jugaven la final al Barça i l'Atlètic de Bilbao, perquè això sí que és incitació a l'odi. Bé, acabem, ho deixem aquí. Gràcies en tot cas per acompanyar-nos. Joan Gómez, Laia Martí, Miquel Àngel Balau, Paco Cerdà, ha estat un plaer que ens hagueu acompanyat en el dia d'avui, com sempre, per escoltar les vostres opinions i reflexions. I a tots vostès ja saben que hi tornem demà a finals de la cita a partir de 2:15 del vespre de la nit. Que descansin i fins demà. A reveure. Afrucat, som especialistes en fruita. Afrucat patrocina Lleida al dia.